Històricament, sempre hi ha hagut rivalitat entre el Club de Futbol Amer, la Unió Esportiva Ostoles i el Club de Futbol Les Planes, tres entitats que han hagut de competir sobre el terreny de joc per aconseguir els millors resultats esportius. Però els tres s'uneixen ara en un projecte comú. Han creat la Unió Remensa, un club que busca millorar la base formativa dels futbolistes més joves de la zona. Tirem una cosa endavant, una mica més sèria, però hi haurà un coordinador, hi haurà un segon coordinador segurament, bueno, estem a punt de lligar, que gestionarà tot això, però sempre en base sota la, diguem, el paraigües dels tres clubs. De moment, la Unió Remensa no té entitat oficial i jugarà sota els colors de cada club fundador, però funcionarà com a tal. El seu coordinador serà Àlex Camacho, que comptarà amb una estructura de col·laboradors per desenvolupar el projecte formatiu. Sap molt bé quins són diguem, els aprenentatges que han de fer cada nen en funció de la seva edat, val? I ell prepararà els entrenadors, ell és qui supervisarà els entrenaments, els partits, perquè es vagi complint tot allò que ell i la segona, diguem, figura, val? Hauran de comentar, hauran d'ensenyar als entrenadors que apliquin en els nens de cada equip. A la zona, actualment, també hi competeix el Terbrugent de futbol base, del qual se n'han desvinculat els tres clubs.